Avui parlem de rebaixes. Una bona temporada d'hivern amb un increment de les vendes d'entre el 10 o 20%. Fa preveure als comerciants que durant les rebaixes també es vendrà força. Fa dos mesos obria les portes l'escola Natura al barri de Can Palet, al carrer de l'Agricultura, pura coincidència. El seu objectiu, despertar la consciència ecològica entre els nens i nenes. El Patí Ioga i Club Sant Cugat ha viscut un augment del nombre de llicències en els darrers anys, fet que l'ha convertit en el club d'hoquei que té més llicències del país. Des de fa uns anys, el CrossFit ha anat guanyant adeptes al nostre país. Es tracta d'un entrenament que consisteix en realitzar diferents rutines diàries d'exercicis d'alta intensitat amb el seguiment constant d'un entrenador. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental en aquest ja 2015. Avui comencem parlant de rebaixes. Unes rebaixes oficials que han començat amb bon peu a Terrassa. Una bona temporada d'hivern amb un increment de les vendes d'entre el 10 o 20% fa preveure als comerciants que, durant les rebaixes, també es vendrà força. El sector es mostra optimista després d'algunes campanyes d'anys anteriors de venda molt baixa i demana que es regularitzi d'una vegada la normativa comercial. Si Nadal, Cap d'Any i Reis són dates que tothom té marcades al calendari, el 7 de gener tampoc hi pot faltar. És l'inici de les rebaixes d'hivern. Fins ara hi han hagut petites promocions o promocions i és diferent. Ara comencen el que se'n diu rebaixes i els bons descomptes comencen ara. Per tant, ara és el que se'n diu les gangues. Ara val la pena anar a comprar. Les rebaixes oficials han començat amb bon peu a Terrassa. Tot i que aquest any alguns comerços van iniciar la campanya de descomptes el 2 de gener, l'endemà del Dia de Reis s'ha pogut veure molta gent als carrers del centre buscant les millors oportunitats. Una bona temporada d'hivern, amb un increment de les vendes d'entre el 10 i el 20%, fa preveure als comerciants que durant les rebaixes també es vendrà força. Tot i que la gent ha anat fent promocions, el fet de que les rebaixes en general comencin el dia 7 i tota la ciutat es posi de rebaixes, la gent es mentalitza que llavors les rebaixes s'han d'aprofitar i les bones rebaixes comencen ara. La perspectiva és bona perquè a més avui també s'ha començat rebaixes a tot arreu i llavors la gent també ja està més assabentada de les rebaixes, llavors crec que la perspectiva és bona. Creiem que millor, que aquest any les perspectives són millors a l'hora de la venda. Nosaltres vam començar el dia 2, com totes les grans cadenes de botigues, i la veritat és que ha sigut extraordinari. Vull dir, hem ajudat a que la gent també hagin pogut comprar amb uns preus més assequibles, i tot i així molta gent que no se n'ha assabentat de que començàvem el dia 2, s'han pensat que començàvem el dia 7 i com podeu veure, vull dir, hi ha molta afluència de gent i de venda, vull dir que ha sigut una campanya extraordinària. Pel que fa als compradors, n'hi ha que han aprofitat els descomptes i promocions de la campanya de Nadal per fer les compres i d'altres han buscat les millors rebaixes que han variat entre el 20 i el 70%. Bueno, depèn quines coses. Per exemple, a mi m'han fet un descompte de 7 euros o 8 euros només. Bueno, altres coses sí que estan molt bé, però són gustos, depèn de la persona. Pues una jaqueta i unes botes. I bueno, ho he trobat i el descompte m'ha semblat bastant bé. Depèn de quina botiga, hi ha, fan més o més descomptes, però en comparació fa abans de rebaixes està bé. Bueno, abans veia els preus bastant elevats i ara estan molt millor que abans, sí. I en el teu cas, com ho has trobat? Home, jo no he notat molt excessius descomptes, però bueno, està bé, almenys t'ho resalt. Ja en moltes tendes van començar a fer rebaixes abans de que fos el dia i llavors ja vaig anar a mirar el Nadal i això i vaig trobar una coseta que em vaig comprar. I avui he anat una mica per acompanyar algunes amigues, per mirar i bueno, no he trobat gaire cosa. Per Reis vaig aprofitar una botiga que feien rebaixes i vaig aprofitar per comprar alguna cosa de rebaixa allà i avui hem sortit per fer canvis i de passada hem aprofitat les rebaixes també. I has trobat el que t'esperaves? Sí, a la primera. Sí, i el preu també, a la primera. El sector es mostra optimista després d'algunes campanyes d'anys anteriors de venda molt baixa i demana que es regularitzi d'una vegada la normativa comercial perquè considera que no afavoreix ningú i confon el consumidor. Ens van convidar a seure en una taula de comerç, allà es van decidir unes coses i ara, com que tot passa pel Tribunal Constitucional, doncs una mica el que no estem d'acord és que amb les lleis de comerç hi hagi també d'intervenir el Tribunal Constitucional. Això no afavoreix. Això el que fa és que el consumidor no sàpiga una mica on està. I una mica entrem en el regateig.
tu què em dones, tu on estàs, tu fas rebaixes, això no fas rebaixes. Això no ens afavoreix a ningú, ni en el consumidor, jo penso. La campanya de rebaixes d'hivern ha començat després de les festes de Nadal i s'allargarà fins al 6 de març. Les rebaixes, de totes maneres, cada any més es remeten a una setmaneta. Llavors, doncs, hi ha un degoteig fins que arriba el fora estocs, que és la traca final. Abans era més igual tota la campanya, però ara és molt doncs, la primera setmana. Tot i que els comerciants el que esperen, evidentment, és vendre, també fan una crida al consum responsable de les famílies. Fa dos mesos obria les portes a l'Escola de Natura al barri de Can Palet, al carrer de l'Agricultura, pura coincidència. Despertar la consciència ecològica entre els nens i les nenes cada cop més enganxats a la societat digital i alhora més desconeixedors del món rural és l'objectiu de la nova Escola de Natura que ha obert a Terrassa. Ofereix activitats extraescolars i activitats a les escoles d'infantil i primària i els caps de setmana organitza visites per a grups. Fa dos mesos obria les portes l'Escola de Natura al barri de Can Palet, al carrer de l'Agricultura, pura coincidència. El seu objectiu, despertar la consciència ecològica entre els nens i nenes, cada cop més enganxats a la societat digital i alhora més desconeixedors del món rural, que en definitiva és el que ens permet viure. El que aquest projecte pretén és que els nens tinguin uns coneixements que abans hi havien diàriament en els pobles i que hi havia aquest contacte amb els animals i que ells podien viure i estaven dins de la seva vida i de la natura, i ara representa que no tenen. I clar, no saben d'on surten les coses que mengen, no saben com viuen els animals, ni saben res d'ells, i molts d'ells, clar, volen tenir mascotes a casa perquè no hi ha aquesta relació. I llavors aquí el que volem és això, que els nens aprenguin d'una forma natural. Jo no tenia feina i el que m'agrada més són els nens i els animals i la natura en general. I llavors doncs, el que vaig voler fer va ser juntar totes les coses que m'agradaven per tirar endavant el projecte. I llavors vam començar a recopilar material reciclat i bueno, vam fer tot el que heu vist. Ha tardat 3 anys per això en fer-se, perquè ho hem fet tot entre nosaltres, a base de coses reciclades, i ara al final ja, pues, això sembla que ja comença a tenir. Ara tenim un porc vietnamita, tenim 6 gallines, tenim 8 conills, 2 faisans, 2 coloms, una tortuga, granotes, sembla que no em deixo cap, i 3 ànecs. L'Escola de Natura ofereix activitats extraescolars d'una hora setmanal per la tarda. Avui divendres acompanyem un grup de nens i nenes. La Inés té clar què és el que li agrada més. Cuidar els animals, perquè m'agrada ser granjera. Jo aquí vinc a fer a jugar amb els animals i divertir-me amb els que venen aquí i faig alguns altres treballs, com ajudar els animals o jugar amb ells. Algun de preferit, el cerdito Teddy. Per què? Perquè és el més gran, com jo. El que m'agrada de les granges és que puc fer puc tindre molts animals i podria fer jo la llet i els ous. Amb ells el que els agrada més és estar amb els animals i donar-los de menjar, i ells anirien a agafar-los perquè tenen moltes ganes d'estar amb ells. Però clar, el que els ensenyem és doncs, que s'han de respectar, que els animals són éssers vius i no fan el que ells volen, saps? No són perutxes. I llavors, doncs, clar, els nens doncs, aprenen a tenir-li un respecte i a deixar-los fer també una mica. No? Els hi posem de menjar, canviem, bueno, anem a buscar els ous, fiquem palla, fem coses que, com si estiguéssim en un poble. Després, amb l'hort, també plantem coses. Depèn dels anys que tenen, pots fer una cosa o una altra. Amb els nens petits, doncs mira, l'altre dia vam anar a buscar cucs, vam ensenyar que els cucs són bons per la terra, que fan una feina que no han de fer els pagesos, que serveixen per oxigenar terra. A banda d'alimentar els animals i tenir cura de l'hort, els nens i nenes fan una part de l'extraescolar a l'interior, fent un taller sobre un tema concret i amb material reciclat. El més important és el valor que volem donar. Vale? Si tu vols ensenyar als nens
que el sol és molt important per la vida de les plantes. Les plantes són molt importants per als animals i els animals són molt importants per a les persones. Explicar això i fer un taller i que depèn de l'edat ho entenguin és important. O sigui, i costa, depèn dels anys que tinguin, doncs clar, pots dir unes coses o unes altres. I llavors relacionar tot això és bastant complicat. Buscar el taller que es relacioni, que sigui amb material reciclat i que l'any el tipus de nen ho pugui fer. Perquè clar, pots trobar coses molt xules amb material reciclat, però un nen de 3 anys depèn de com no pot fer. No pot fer servir silicona, amb què és tan fàcil d'enganxar les coses. Hi ha molts nens que o li tenen por als animals i la gent els apunta perquè penses bueno, que s'enfronti en el problema. ¿Vale? I hi ha, altres nens que els animals tenen tantes ganes d'agafar-los que no compten de que és un animal viu. No hi ha aquest respecte, l'agafarien com un pelotge i oh, saps? I clar, doncs, uns s'adapten d'una manera frenant i els altres com accelerant, saps? A banda de l'activitat extraescolars, l'Escola de Natura ofereix activitats a les escoles d'infantil i primària i els caps de setmana organitza visites per a grups. El Patí Hockey Club Sant Cugat ha viscut un augment del nombre de llicències en els darrers anys, fet que l'ha convertit en el grup d'hockey que té més llicències del país. Jugadors, entrenadors i membres de la directiva van en la mateixa direcció per ajudar el club a continuar creixent i ser un referent de l'hoquei al nostre país. El Patí Hoquei Club Sant Cugat s'ha convertit en un referent de l'hoquei patins català tant en quantitat com en qualitat. La gran explosió s'ha produït aquesta temporada amb la fita d'haver arribat als 25 equips, xifra que converteix el club santcugatenc en el que té més llicències del país. Molts són els motius que han contribuït a aquest impuls, però un destaca per sobre de la resta. Un nen ho diu a un altre, ara té els seus referents que juguen al primer equip, tots som gent que s'ha creat des de l'escola, i clar, el fet o no de veure que una persona des de petit ha estat aquí i ha anat millorant, millorant fins arribar al primer equip, doncs suposo que el nen també el té com un petit referent, i a part d'això està clar que tots els nens que tenim a Sant Cugat no els tenen altres pobles. El Patí Hoquei és una entitat amb més de 40 anys d'història i sempre ha apostat per la formació dels seus joves jugadors amb una metodologia de treball molt marcada. El domini del patinatge i de la tècnica individual són el patró de l'escola d'iniciació. En aquest aspecte destaca el seu coordinador, David Olmo. Olmo és l'alma mater de l'entitat amb 24 anys al club i més d'una desena com a responsable de l'escola. Exigent, meticulós i obsessionat pels fonaments d'aquest esport és l'artífex de l'arribada de molts jugadors des de la base al primer equip. La constància que ha sigut durant els anys dels jugadors que estan arribant, han treballat moltíssim des de petits i això és el que s'ha donat que ara tinguem una base pues, molt bona i ben a dalt. Estem invertint molts esforços en tècnics i en formadors perquè després pugui tenir aquesta visibilitat en el primer equip. Creiem que també d'aquesta manera podem fer el club sostenible, no ho entenem d'una altra manera, perquè tampoc podem fer-ho d'una altra manera. No? Si cal buscar un referent que serveixi d'anexa entre la base i el primer equip, és Adri Pinto, clar exemple d'un jugador format a la base, amb 19 anys al club, i que milita al primer equip de primera divisió. Pinto també és entrenador des de fa 5 temporades, una persona que té la doble vessant, formativa i competitiva. Per començar, el que s'ha de tenir és un bon patí, que és el que busquem en les primeres categories, des de prebenjamí iniciació, l'escola, fins a benjamins, i a partir d'aquí, de l'EB, fins a infantil, i les categories intermitges, diguem, és quan hem de començar a agafar aspectes més tàctics, més de situació de pista, més de saber estar. El primer equip masculí fa 3 temporades que milita la segona categoria de l'hoquei patins estatal, amb un conjunt ple de jugadors del planter. Un conjunt que tanca el cercle virtuós de la base. Ara per ara l'objectiu és consolidar-se a la categoria, però a ningú se li escapa que el desig és arribar a hoquei lliga. Doncs intentant assentar aquest grup i que estigui on es mereix estar. Si es mereix estar a l'hoquei lliga, doncs nosaltres com a club hem d'intentar fer l'esforç i treballar perquè això sigui sostenible i perquè no sigui, hi hagi una pressió excessiva en el club i que es pugui assumir de manera natural. La secció femenina també pot presumir de connectar d'una forma clara el planter i els equips. El club compta amb un referent, el sènior que juga a hoquei lliga, màxima categoria, i amb un sènior B que nodreix el primer equip.
Amb tot plegat, 25 conjunts són el potencial que ara mateix té el patí hoquei, un moment molt dolç per l'entitat vermell i negre. Fa 4 o 5 anys que portem cada any, arribant a les fases finals, guanyant-les, fent finals, fent bons jocs, i ja l'arriba és molt difícil, i veiem que aquesta millora és cada cop més gran. El patí hoquei aposta per la vessant formativa, però també per difondre l'hoquei patins a través de l'associacionisme, com l'organització de la Copa Monestir, torneig referent europeu. La selecció catalana absoluta, tant masculina com femenina, la de França o el Rüsselsheimer alemany, han contribuït a reforçar la marca Sant Cugat i la seva relació amb l'hoquei patins a través d'aquest torneig. Mantenir dos equips de categoria estatal no és un repte fàcil, ni esportivament ni econòmicament. És per aquest motiu que el patí hoquei, juntament amb el rugby Sant Cugat i el vòlei Sant Cugat, han format l'associació Sant Cugat Creix. Aquest projecte aglutina tres clubs que tenen conjunts a categoria estatal i un planter de qualitat i molt nombrós. Una idea que ha de servir, en el cas concret del Club Vermell i Negre, per impulsar el patí hoquei a nivell social i econòmic. Un projecte de cooperació entre clubs, un projecte de ciutat, que li diem nosaltres, que el que pretenem és intentar anar a cercar recursos plegats, anar a optimitzar també despeses de desplaçament, gestió de compra, fiscalitat, equipacions... Una mica ens plantegem tot un tema molt, molt ambiciós de poder cooperar i poder optimitzar doncs, tots aquests camps que un club sol doncs, ja de per si és molta feina, però creiem que de manera conjunta doncs, ens podem beneficiar. El club viu una època daurada amb un planter ben treballat, erigit com un referent català, un primer equip masculí nodrit de la base i una història que començava el 1967 i que encara té un llarg camí per recórrer. Des de fa uns anys, el CrossFit ha anat guanyant adeptes al nostre país. Es tracta d'un entrenament que consisteix en realitzar diferents rutines diàries d'exercicis d'alta intensitat amb el seguiment constant d'un entrenador. Hem volgut conèixer aquest món des de més a prop, just ara quan, amb l'inici de l'any, els gimnasos viuen un augment de matriculacions d'usuaris que s'han fet el bon propòsit de fer més exercici i dur una vida més saludable. Any nou, vida nova. Seguint aquesta filosofia, els primers dies del mes de gener solen ser els que donen inici a un seguit de bons propòsits per als 365 dies que queden de l'any. Els gimnasos viuen un repunt de matriculacions de persones que volen encetar l'any fent un canvi en la seva activitat física. Les tendències i modes també existeixen en el món de l'entrenament. El CrossFit, una rutina d'exercicis d'alta intensitat, s'ha posicionat al capdamunt de la llista de les activitats físiques, guanyant cada vegada més adeptes. Sempre els primers mesos de l'any hi ha com una mica de nous propòsits i això porta que vingui molta més gent a interessar-se i busquin poder nous mètodes no, d'entrenament. Si l'any passat a mi fer això no m'ha funcionat, doncs no busqui, si busques resultats diferents no facis sempre el mateix. No? Llavors busquen una mica una sortida en algú que trobin motivació. Hi ha gent que pot estar una mica avorrida de l'entrenament o d'anar a un gimnàs, apuntar-se i al dos mesos borrar-se, perquè realment costa molt trobar la motivació. Llavors busquen en això algo que és una mica més divertit, més motivador i també et dones compte del que estàs fent en dos mesos, dius, aconsegueixo beneficis. I la manera d'entrenar simplement és molt diferent d'entrenar en un gimnàs normal. Es busca tocar moltes variants, és a dir, tant aviat cardio com força, com potència, agilitat, coordinació, perquè segons nosaltres és la definició d'una persona que està en forma. No és una persona que està en forma qui et corre molt però té poca força o qui té molt de força i no pot córrer gens. No? A Igualada, des de fa 3 mesos, ha obert portes un centre especialitzat únicament en CrossFit. Durant tot el dia s'imparteixen classes per tot tipus de nivells. Els usuaris del gimnàs poden reservar plaça a través del telèfon mòbil i així aconseguir que es pugui treballar cada sessió amb un màxim de 15 persones. Ells tenen una aplicació per reservar la classe, llavors poden reservar i nosaltres ens assegurem que en una classe mai venen més de 15. Amb la qual cosa tenim material per aquestes 15, amb un o dos entrenadors pots controlar relativament bé la classe, ja sigui per motivar, per corregir o en algú per dir frena i corregeix aquesta esquena. No? I els entrenaments són iguals per tothom, però es poden adaptar al nivell de cadascú, des de saltar més amunt, saltar més avall, córrer més ràpid o més lent, o aixecar més pes o menys pes, o coses amb el teu propi pes, si algú no pot, s'utilitzen gomes per ajudar, bueno, de manera que tothom ho pot fer.
Les classes, de com a màxim una hora de durada, tenen com a eix central una rutina d'exercicis diària que els monitors apunten a la pissarra. Com en qualsevol activitat física, sempre s'inicia el treball amb una rutina d'escalfament. Es segueix d'una estona de treball de força o tècnica i es passa a l'exercici del dia. És quan s'inicia la part més intensa de l'entrenament. S'ha de ficar una mica d'intensitat per aconseguir uns resultats. Si no, el cos sempre s'adapta a treballar a un nivell i no sobrecompensa. Li hem d'exigir una mica més perquè el cos millori, no? Aquí, més que enlloc, es mira el mil·límetre, que les esquenes siguin rectes, que es fa un curs de formació on tothom agafa molta consciència de la postura corporal. S'utilitzen aquests exercicis perquè alhora són molt bons per aconseguir beneficis a nivell físic, no? I, bueno, si no, no els utilitzaríem. En Roger és un dels usuaris d'aquest gimnàs. Va conèixer aquests entrenaments a través de les xarxes socials i de l'experiència de la seva germana. Actualment surt per les redes socials i ma germana, que farà quasi un any que ho fa a Mataró. I vaig veure que van muntar aquí i em vaig apuntar. L'entrenament és intens i els primers dies són durs. Els resultats, però, no tarden en arribar. De fet, els que practiquen aquest tipus d'entrenament asseguren que enganxa. Està clar que al principi és un tipus d'exercici que no t'està acostumat i quedes trinxat. Els primers dies i el primer mes, molt trinxat, però mica en mica vas agafant fondo i bé. És dur en un principi a nivell d'agulletes, quan al cos li fas canvis, està acostumat d'estar sentat al sofà i començar a moure, sempre notes canvis, però arriba un moment que t'acostumes, t'adaptes i hosti, sempre necessites més i més. Nosaltres, en el seu dia, potser ara ja fa un any, quan vam començar a moure el tema d'obrir això, creiem molt en això perquè estàvem relativament enganxats. I ara estem contents en general perquè veiem que això que en un primer moment només hi creiem nosaltres, doncs veiem que la gent que va venint, doncs gent que agafa la tarifa mínima, comença a voler entrenar més dies, gent que era corredor, ara comença a voler competir en crossfit, vull dir que la gent desperta un interès a molta gent i la gent s'enganxa i realment a la que portes uns dies sense fer-ho dius, ostres, tinc ganes de tornar a entrenar, no? Un exercici intens i dur que fa suar la samarreta als que el practiquen per aconseguir que el bon propòsit d'estar en forma sigui una realitat. Fins aquí la setmana Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts i us esperem la propera setmana amb més i millor. Gràcies i fins la setmana vinent.